El primer que hem fet amb l'estudi és fer un primer marc general que, de quina situació es troben les persones a l'atur al nostre país. Des de l'inici de la crisi hi ha hagut un increment del 110,38% de persones en situació d'atur, de les quals l'increment de les persones beneficiàries d'algun tipus de prestació ha estat d'un 72,98% i l'increment de les persones que no cobren prestacions ha sigut d'un 236,35%. Cent. Aquest fet el que ha fet és desplomar la taxa de cobertura al nostre país, ja que eh, les persones eh, que no cobren que cobren algun tipus de prestació per desocupació, s'ha reduït en 13,71 eh, punts eh, percentuals. Des de l'any 2009, en què nosaltres situem aquesta entrada ja més forta de la crisi, el nombre de persones beneficiàries de la prestació contributiva s'ha reduït en 28,15%. Això nosaltres ho donem a que és fruit a que les persones ja estan esgotant els dos anys d'atur que els hi toca, mentre que el nombre de les persones perceptores del subsidi per desocupació s'ha incrementat en un 87,39%. El que realment ens preocupa a nosaltres és que s'aprecia un apropament entre el nombre de persones perceptores de prestació per desocupació i el nombre de persones perceptores de subsidis. El 48,07% de les persones beneficiàries de prestacions perceben un subsidi de 426 euros al mes, mentre que l'any 2008 era el 25,08%, una diferència de gairebé 23 punts percentuals. Les dades doncs, són fredes, les dades són estadístiques, però ens diuen moltíssimes coses. Què és com a UGT de Catalunya, què és el que ens preocupa del que ens diuen aquestes dades? Que tenim una gran part de la població del nostre país que s'està quedant fora de joc, que l'estem deixant absolutament a, a, al marge del nostre mercat de treball, que en aquests moments cobra 426 euros al mes la gent que encara té sort de poder cobrar el subsidi o la renda activa d'inserció, que estem creant una forta fractura social i una forta exclusió econòmica de les persones del nostre país i que, a més a més, estem generant una societat en la qual només avui en dia podem dir que alguns privilegiats tenen algun tipus de prestació. Quines dues coses volíem situar? Vivim en uns moments en què vivim amb cert cofuisme per part del govern de l'Estat en què se'ns diu que l'economia està remuntant. Doncs a nosaltres el que ens preocupa és que l'economia no remunta. Les dades de l'última EPA són un miratge absolutament en aquests moments temporal, temporal per l'estacionalitat de la contractació gràcies a les vacances. i el govern, tot i que s'omple la boca que dient que els saturats són la seva prioritat, no inverteix en ell en ells. Per què ho dic això? Ho dic bàsicament perquè els diners destinats que l'Estat ha destinat a polítiques actives d'ocupació per tal d'ocupar aquestes persones en situació d'atur s'han desplomat. L'any 2012 vàrem veure com el pressupost destinat a polítiques actives d'ocupació es desplomava un 57%. A més a més, el govern de l'Estat, a través de la seva conferència sectorial, ha transferit una determinada, una determinada quantitat econòmica una mica per desocupat eh, el SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya. Doncs bé, en el punt àlgid de la crisi ens trobem que la dotació per desocupat al nostre país és de 214,65 euros, mentre que l'any 2008 era de 881,12 euros. La veritat és que no trobem cap correlació entre la inversió en les polítiques actives d'ocupació, que han de fer que els nostres aturats trobin feina, amb la inversió de l'Estat, que està en aquests moments eh, exercint el al nostre país